Des de la cambra ens omple de goig precisament això, no? Felicitar en aquestes empreses que han arribat als 100 anys. Arribar als 100 anys no és fàcil, arribar als 100 anys vol dir haver superat moltes dificultats, tenir moltes alegries, però també bueno, moments en els que les coses són difícils, i per tant s'ha de reconèixer el valor i l'aportació que fa aquesta gent a la societat, al poble i a tot el país, a tot Catalunya. No? Des de la Cambra de Comerç el que volem és felicitar-los i agrair-los aquesta feina que han fet, perquè és una feina d'acostar una sèrie de productes a la població, però a més, a través de les seves aportacions, dels seus impostos, etc., doncs després els polítics poden fer hospitals, poden fer carreteres, poden fer escoles, etc. No? Per tant, nosaltres el que volem és significar precisament aquesta aportació de l'empresa a la societat. Bueno, aquest és un, quan tens 100 anys vol dir que diverses vegades has hagut d'afrontar precisament aquest procés delicat, complicat també, de la successió, no? De passar de pares a fills, doncs el negoci, etc. No? I home, fa goig veure una empresa com aquesta que amplia, que es planteja nous reptes i que a més va formant a les altres generacions perquè un dia siguin capaces d'agafar el testimoni i de continuar. I nosaltres els desitgem d'aquí no 100, que en compleixin 200 i a partir de 200 més encara. Avui és un dia d'enhorabona, no? Perquè hi ha un altre establiment centenari a la ciutat. Ara aquest any han anat de molts centenaris de persones i de molts centenaris també d'establiments, la qual cosa és absolutament compatible, diguem, i agradable, i que ens en sentim molt orgullosos d'això, no? Bé, doncs escolta, que això passi, doncs avui hem aprofitat amb la Cambra de Comerç també i l'Ajuntament per fer-los aquest petit reconeixement que no vol ser més que una felicitació, i jo també he destacat les meves paraules un agraïment. També perquè ha vingut a respost molta gent de Banyoles, molt. I tots són clients que venen sempre a les botigues. Vull dir, molt i molt bé, estem molt contents. Exacte, el fet doncs, també doncs, que han tingut l'arropament durant aquest acte des de la Cambra de Comerç de Girona i també des de l'Ajuntament, doncs, també doncs, ens ha omplert d'orgull d'haver pogut arribar doncs, entre tots, doncs, entre tota la família, aquesta dinastia de comerciants que som nosaltres els de Can Duran, doncs, a complir aquests 100 anys. Les tendències del mercat en el descans es presenten a principis d'any en diverses fires a Europa que són punt de trobada tant de les marques de referència com de distribuïdors i botigues. Fa gairebé 3 dècades que Dormitum hi assisteixen per conèixer les innovacions en el descans i portar-les als clients i clientes. Des de fa 27-28 anys que vaig, diguéssim, començar en Alemanya a veure les fires més importants que es feien, que és en aquest país. També se'n feien a Bèlgica, també se'n feien a França, però la de Bèlgica i la de França ha disminuït bastant els visitants. Llavors continuem anant a Alemanya.
La cosa ha anat evolucionant, que ara fan fires doncs, amb dos pavellons diferents. Un pavelló per la gamma alta i un pavelló per la gamma baixa. Nosaltres estem molt més interessats en la gamma alta, perquè el que és la gamma baixa doncs, no aporta res. A l'hora del descans no aporta res. Doncs aquest any ha sigut molt interessant el tema de la gamma alta, perquè era una lluita entre els més importants i els més prestigiosos del món, no? Les innovacions avui dia són lentes però progressives, centrades especialment en la tecnologia de la molla ensecada, l'ús de productes naturals i el disseny integral de tot el llit. La molla ensecada és la que ho ofereix tot. Ofereix el descans, ofereix l'adaptabilitat, ofereix la transpiració, ofereix la confortabilitat de cap a peus. Llavors, esclar, la molla ensecada és l'única cosa que s'està treballant per anar evolucionant, que cada vegada costa més evolucionar. Però ara també s'hi ha afegit les cases, no solament fan els matalassos, sinó que també fan els llits complets, perquè els països, Espanya no tant, però els països de centre Europa dormen amb un llit com els d'abans, o sigui, capçala dalt, com a mínim capçala dalt, n'hi ha capçala dalt, alguns capçala baix i tot, però em refereixo que es torna a l'antic i hem anat a visitar les fàbriques que fabriquen llits de luxe, diguéssim. El matalàs és l'eina principal, o sigui, és la que ens dona la confortabilitat, però en dona més si el somier que hi ha sota és adequat. Clar, si el matalàs s'adapta i el somier de sota també s'adapta, primer, el matalàs pateix menys, dura més temps, i llavors el que fa és donar més adaptabilitat. Això vol dir que el somier és molt important. Si a més dius, bueno, és que jo vull l'habitació que sigui molt ben decorada, si poso un capçal, que en la majoria d'aquests països els fabriquen tapissats, que irien a joc amb el que és el canapé del voltant, i doncs tens un llit bonic, un llit doncs, que dius per ensenyar-lo. Invertir en un bon matalàs i un bon llit és invertir en un bon descans i, per tant, en qualitat de vida durant molts anys. El principal és quan la gent es comença a queixar que un o altre té mal d'esquena. Però normalment, esclar, el matalàs que es duu no es fa mai malbé. Que no estaràs mai bé, però no es fa mai malbé, perquè dura massa temps. El duu no s'aixafa. Però un matalàs que, diguéssim, han passat 10 anys ja ha perdut consistència, tant si és dur com si és tou. Però de totes maneres, pot durar 12 anys, sí que pot durar 12 anys, i tant que sí. Però normalment es diu al voltant de 10 anys. Com més invertim la primera vegada, menys vegades ho hem de fer. O sigui, vol dir, com més diners inverteixes, més dur el matalàs. Aquesta seria la norma principal. O sigui, també hem de dir una altra cosa. A Espanya ha costat molt que s'eduqués a l'hora de gastar-se diners amb el dormir. Però s'hi està acostumant, la veritat, perquè ja hi ha fabricants espanyols de gamma molt alta que no són coneguts, però cada vegada ho seran més, com per exemple els Matex, Dunlopillo, que ja es coneixia per un tipus de matalàs, però ara també té la molla ensecada. Clar, estem parlant de gent que poden lluitar amb aquests europeus que hem dit abans. Una de les suposicions més estesa és que un bon matalàs ha de ser dur, però no és així. De fet, és saludable que tingui la capacitat d'adaptar-se a la forma del cos de manera natural. Ha entrat molta gent per la porta dient vull un matalàs dur que vagi bé per l'esquena, perquè es havia dit molt la paraula dur fa 35 i 40 anys. Però aquesta gent que diuen això marxen amb el matalàs més tou de la botiga. Un cop han provat el Carmelo, doncs, se n'adonen compte de seguida. Jo els dic sempre que és com passar de pobre a ric, que s'hi acostuma tothom, de dur a suau, no? Llavors, què s'ha de tenir en compte? Que el matalàs se t'adapti molt bé a tu perquè no tinguis pressió a l'hora de descansar, no hi hagi cap pressió, sobretot al dormir de costat. No pot haver-hi pressió ni aquí ni aquí, perquè si hi ha massa pressió, doncs s'enrampa el braç o s'adorm, llavors tenim un problema. Si no expliques tot això que he dit jo detingudament i ho demostres amb arguments que la gent s'ho cregui, costa molt fer passar això del matalàs dur d'abans del matalàs tou d'ara, ho han de provar. O sigui, se'ls ha d'explicar, ho entenen, tothom ho entén, però un cop ho han provat, o sigui, provar i explicar-ho bé és la medicina que et fa decidir per comprar un matalàs d'aquest tipus. En els darrers anys, a nivell de l'estat espanyol, s'ha guanyat consciència en la importància del descans i són cada cop més les persones i els fabricants que aposten per matalassos de gamma alta. Una tendència amb la que ja fa anys que Dormitum aposta amb clients d'arreu del món. Nosaltres vam començar venent matalassos de tots tipus fa 30 anys, però a partir de més o menys en fa 20, inclús vam canviar de nom, per sortir doncs, per tenir una pàgina web i sortir online i oferir els matalassos de tot arreu d'Espanya i Europa, i vàrem triar la gamma alta. Que algú vol venir aquí i vol comprar un matalàs de 500 euros, també li vendrem, el que passa no li podrem ensenyar. Però nosaltres estem molt més especialitzats en descans de veritat, diguéssim, en matalassos còmodes que ofereixen el descans que he comentat abans. No?
Ha anat a més, perquè, a veure, nosaltres el que vam fer és triar les marques conegudes arreu del món. Quan una marca està coneguda, doncs llavors la gent quan el posa a internet, on te'l trobaré? Esclar, si les hem posat a internet i la tenim en 6 idiomes diferents i hi ha molt de context i molt de contingut a dintre, doncs ens sortim primers. Clar, llavors tenim molt de contactes que venen a través de la pàgina web per marques concretes com poden ser Simons o SRAM o inclús Dunlopillo o Treca. Són marques que són conegudes arreu del món. A l'hora de canviar el matalàs o el llit és important deixar-nos assessorar. El ventall de possibilitats i opcions de personalització és molt gran i es poden adaptar a les necessitats de cada persona, parella o activitat d'allotjament. A més, tindreu l'oportunitat de provar durant uns minuts els llits que tenen a l'espai de la botiga Dormitum per assegurar la vostra inversió. Pensa que hi ha alguna anècdota curiosa, que va venir una senyora fa 3 o 4 anys aquí, es va quedar dormida 2 hores en el matalàs. Evidentment va quedar convençuda i el va comprar, però això és una anècdota que no li passa a tothom. Ara, un quart d'hora sí que s'hi ha quedat molta gent. Moltes vegades s'hi queden un quart d'hora o 20 minuts. El normal són 2-3 minuts, o inclús menys. Però hi ha hagut, ja dic, casos a part com aquesta senyora que s'hi va fer a la migdiada, vaja. Soc l'Eduard Girbal, treballo a Vista Òptica Banyoles com a audioprotesista i m'encarrego de tot el tema relacionat amb l'audiologia. Estem aquí a Banyoles amb el nou local de l'òptica i del centre auditiu des de fa ja 3 anys, ara farà els 3 anys, i en aquests 3 anys va ser quan vam començar a preparar tot el tema de l'audiologia per poder donar un servei més a tots els clients de l'òptica. Fins ara aquí a Banyoles hi havia altres òptiques que feien el servei d'audiologia, però només puntualment, amb cita prèvia i algun dia a la setmana molt concret, perquè són gent de Girona que venien expressament aquí quan hi havia algú que sol·licitava els seus serveis. Clar, la gent ara, el feedback que ens està donant la gent és que agraeixen molt poder trobar una persona de dilluns a divendres que pugui ajudar-los amb qualsevol urgència que puguin tenir amb els audífons. Els audífons són unes màquines molt petites que van a dins de l'orella, amb la cera doncs, poden tenir més incidències que altres coses com unes ulleres, i la proximitat, doncs, pel que estic veient, doncs, la gent ho agraeix moltíssim no haver d'anar a Girona. Pensem que la gent que sol portar audífons són gent gran, alguns ja no tenen carnet de conduir pel tema de l'edat, i haver de dependre d'autobusos o fills, doncs no li agrada a ningú. Llavors, estem molt contents dels comentaris de la gent que estan, doncs, se'ls hi posa molt fàcil tot el tema de l'audiologia aquí a Banyoles des de que ara tenen aquest servei. Avui us vull presentar una de les novetats del 2024, d'acord? Jo treballo amb 3 marques bastant diferents entre elles. Són marques punteres, estem parlant de Phonak, estem parlant d'Oticon o GN Resound, d'acord? I el fet de treballar amb 3 marques em permet, doncs, buscar el millor audífon per cada tipus de persona, no? I cada necessitat. No totes les pèrdues són iguales, no totes les persones són iguales, i per tant, doncs, l'adaptació anirà molt més bé si trobem la marca, l'audífon, el tipus d'audífon ideal per cada una de les persones. Val? Com us deia, la novetat que us vull ensenyar avui és de la marca GN Resound, són de danesos, de Dinamarca, d'acord? I acaben de treure, de presentar aquest nou audífon, que és dels més petits que ha fet el fabricant, d'acord? I d'aquesta manera, doncs, estan intentant complementar la demanda més habitual. És algo discret, algo petit, i que pel fet de ser petit, doncs, no vulgui dir que dura menys la bateria i tot això, val? Són molt còmodes de portar perquè els ser petits, evidentment, encara es nota menys el pes de l'audífon darrere de l'orella. I la novetat principal que presenta aquest fabricant i que només la tenen ells en aquests moments és el tema de la connectivitat del Bluetooth, d'acord?
Fins ara els audífons es podien connectar bàsicament de dues maneres, amb un Bluetooth clàssic que es connectava amb el mòbil, els audífons es podien connectar amb el mòbil a través d'una connexió que, com a contraproduent, gastava una mica més bateria del normal. Llavors van sortir un altre tipus de Bluetooth, que era el Low Energy, de baixa energia, d'acord? Que aquest permetia, doncs, que el Bluetooth no gastés ni bateria al mòbil ni tanta bateria amb l'audífon. I ara acaben de treure un altre tipus de Bluetooth, que és Low Energy Audio, val? Bàsicament el que vol dir és que ens podrem connectar amb aquests audífons a mesura que els televisors, les tauletes, els mòbils vagin incorporant aquest nou tipus de Bluetooth, doncs la persona usuària d'aquest audífon, si està en un lloc que hi ha una televisió, doncs si aquesta televisió té aquest tipus de Bluetooth, es podrà connectar directament a la televisió i poder sentir algo tan normal com unes notícies des de la tele, doncs sentir-les directament a dins de les orelles. Això permet millorar la qualitat de l'àudio molt més perquè fa més entenedora el que estiguin en aquest cas les notícies. No és el mateix tenir les notícies que s'emeten a 3 metres de distància, a 4 metres de distància, que tenir la televisió com si la sentíssim ben bé aquí davant nostre, d'acord? Com he dit, el principal avantatge, a part de que es podrà connectar universalment amb molts més electrodomèstics, és que gastarà molta menys energia. Per tant, gent que utilitza molt el Bluetooth avui en dia perquè es connecta, escolta la ràdio del mòbil a través dels audífons, doncs no haurà de patir per si l'audífon es queda sense bateria a final del dia, d'acord? Llavors, perquè bueno, avui en dia ja els audífons intentem, almenys jo, fer-los tot el que pugui recargables, sobretot quan són adaptacions binaurals, amb dues orelles que necessiten audífons, els fem ja sempre recargables, perquè per la gent gran sembla fàcil posar i treure una pila petita, però no ho és. A vegades les habilitats manuals van disminuint, ens tornem més petosos i acabem doncs, fent malbé algunes peces molt petites de la portapiles i això vol dir avaries constant en els audífons. Val? Per tant, sempre que puguem, recargables. Una altra novetat que presenta aquest fabricant és que aquests audífons seran compatibles amb el sistema Cross i Bicross. Per la gent que no sap el que és aquest sistema, és quan una persona té una oïda, una orella totalment perduda, cofòtica, que se'n diu, que ja no, per més augment que intentem donar-li en aquesta orella, no pot entendre bé, d'acord? El sistema Bicross o Cross el que fa és, més que amplificar aquesta orella, el que fa és transmetre tot el que aquesta orella hauria de sentir perquè estan passant coses en aquest costat d'aquí, doncs ho transmet, és un transmissor, ho transmet a l'altre audífon que tenim en l'altra orella, de manera que podem localitzar més bé el so d'on ve, podem entendre més bé les converses que venen del costat on no hi sentim absolutament res o tenim una audició molt, molt pobra, d'acord? I, per tant, pot complementar molt bé i pot donar un servei més de qualitat a la gent que ja li han dit que aquesta orella no cal que hi faci res perquè ja està perduda, d'acord? Hi ha alguns otorrinos que a vegades estan dient posa't un audífon només en aquesta perquè l'altra ja està perduda. Doncs amb aquest servei, amb aquest nou compatibilitat amb el tema del cross o bicross, hi haurà gent que podrà tornar a entendre més bé quan en un restaurant tingui gent assentada en el seu costat més dolent, d'acord? Evidentment s'ha de provar, hi haurà gent que poder no li agradarà com sona, però és com tot. M'he trobat gent de tot tipus que li troba utilitat a aquest sistema cross o bicross i altra gent doncs, que diu no, jo amb un sol audífon vaig bé. L'avantatge aquí és que jo sempre animo la gent a que provi les coses sense cap compromís, sense haver d'avançar diners. Ens interessa, ens agrada que la gent perdi la por a provar siguin audífons, siguin progressius, sigui el que sigui en aquest sentit. Val? Què més? L'última novetat que incorpora, i això ja és típic de tots els fabricants, és que sempre que treuen un nou model, sempre intenten millorar el que és la relació paraula-soroll. Què vull dir amb això?
que en un lloc amb molt de soroll el que es queixa més la gent és que segueix sense entendre tot i portar audífons. Ja és normal, l'audició no només és sentir més alt, hi ha més processos en el cervell a nivell auditiu que han de treballar conjuntament amb sentir més alt per poder comprendre, d'acord? Doncs el que intenta aquest fabricant, i com he dit els altres, és millorar aquesta relació, és a dir, intentar pujar les veus per sobre del soroll, de manera que doncs, el soroll ja no molesti tant si volem comprendre una conversa que s'està duent a terme en un restaurant, en una festa, i que per tant ens podem sentir atabalats per tant d'enrenou que pugui haver-hi en aquesta sala. Doncs han millorat respecte a l'anterior, a través d'estudis ho han demostrat, de que poden millorar aquesta relació senyal-soroll, val? O parla-soroll. A partir d'aquí, aquest audífon, si el podeu veure, té una tulipa estàndard de silicona. Jo el que intento cada cop més és evitar aquestes tulipes de silicona i fer motlles a mida, d'acord? Motlles a mida vol dir que prenem la forma de l'orella interna de la persona i a partir d'aquí inserim l'auricular a dintre d'aquest motlle, i això sol guanyar, excepte en alguns casos de audiometries molt concretes, sol guanyar que el pacient se sent més còmode i sobretot amb més qualitat de so. Per què? Doncs perquè aquestes tulipes estàndards, el seu nom ja ho diu, estan pensades per qualsevol orella, i a vegades doncs el que passa és que el so entra però s'escapa perquè no tapa bé l'orella, i llavors és quan poden pitar més sovint els audífons o simplement doncs, la persona voldria sentir més alt, no? Comprendre més bé. Llavors, però bueno, no deixa ser una solució molt pràctica per la gent que vol alguna cosa ràpida i còmoda, d'acord? A partir d'aquí es tracta doncs, de buscar quin tipus de tulipa o quin tipus de motlla és el millor per cada persona, perquè cada audiometria és diferent, la forma de sentir d'una persona no té per què ser igual a la d'una altra persona. A partir d'aquí, aquí al Centre de Vista Òptica Banyoles, també fem el tema de, tractem el tema dels taps de natació, i la veritat és que la gent surt molt contenta, els que ho proven per primera vegada, nedadors o gent que ha tingut problemes d'infeccions d'oïda. El fet de protegir-se l'oïda quan han tingut una infecció ho agraeixen perquè eviten properes infeccions, les típiques otitis de la mainada. També pot passar amb la gent adulta que fa natació o que es banya amb rius freds i que poder l'aigua doncs, no està tan ben tractada i tan neta com en una piscina privada, no? De club. Llavors, qualsevol cosa, doncs, em teniu aquí a Banyoles a la vostra disposició per, sobretot, fer proves si fa falta. I el que sí que recomano és que a partir d'una certa edat, 65-70 anys, animem sempre des d'aquí a Vista Òptica Banyoles a fer revisions auditives anuals, d'acord? Poder no caldran anuals depenent del que surti, però l'audició és un dels sentits que un mateix a vegades costa de veure si és ell que sent malament o és l'altra persona que parla fluix, no? I per tant és un dels sentits oblidats perquè, bueno, sempre hi ha l'excusa de dir jo hi sento bé, són ells que parlen fluix o són ells que no vocalitzen. Bueno, doncs, per sortir de dubtes, una revisió auditiva és molt útil, és molt pràctica, la fem gratuïtament i per tant, doncs, us animo a provar-ho, a venir i a mirar, doncs, a veure com tenim l'audició en aquests moments.